la seva beguda. Merci. Bon dia, que vol alguna cosa? Doncs sí, aigua freda amb gas, sisplau. Ara. Hola. Hola, bona tarda. Mira, ja ha aparegut la mestressa del bolso. Ah, no? Que ja me'l quedo. Què vol dir que se'l queda si no seu? Aquí té la seva aigua. Gràcies. Aquesta noia s'ha apropiat d'un bolso. És una descarada. Me l'he trobat. Vés a saber el que deu haver dintre del bolso i la falta que li fa qui l'hagi perdut. Home, ara que ho diu, aquest bolso porta aquí unes quantes hores. Unes quantes hores. A veure si passarà com a Londres. No, home, vol dir... Mira, jo vaig a trucar a la policia. No passi. Però és per la seva seguretat. Què? Perdoni, vull seure, estic cansada. No, hem trucat a la policia ja, una amenaça de bomba. Però si tot plegat és un bolso. Deixa-la passar, deixa-la. Sí. Bueno, miri, si vol seure és cosa seva, però ha de consumir. Porti'm una aigua. D'acord. Aquí té la seva aigua. Gràcies, sí. Ja t'he trucat a la policia? Sí, ara va. Potser sí, en aquest local no hi ha gaire seguretat. Que m'han de pagar les begudes! Ni no.